El meu cor em va dir: mira per quants senders vans caminàrem. Considera des d'aquesta altitud freda i austera els ermots que van regar nostres planys. Pols i cendra, on n'hi havien flors i encants, i nit, on n'hi hagué llum de primavera. Mira als teus peus el món i desespera, sembrador de les ombres i els espants. Això no obstant, el cor, tot corajós per lliçons de tortura repetida i creient endolcir tanta penor, em respongué: d'ací dalt veig l'amor, viure no fou en va si açò és la vida. Dóna per bo el desengany i el dolor, perquè d'ací dalt veig i sent l'amor.